L'ESPOT és un centre de prevenció i tractament de la Diputació de Barcelona, un centre de prevenció i tractament amb problemàtica d'addicció a substàncies. Va ser el primer centre creat en tot a l'estat espanyol i des de l'any 2014 ens dediquem exclusivament a adolescents i joves menors de 21 anys i a les seves famílies. Quan una família sospita que el seu fill o filla pot tenir un problema d'addicció a substàncies, a qualsevol substància, pot dirigir-se directament al nostre centre, trucant al nostre telèfon o presencialment, de dilluns a divendres, de 8 del matí a 8 del vespre.